pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Quique Llopis obté un meritori quart lloc en la final de 110 metres tanques dels Jocs Olímpics de París. Palma de Gandia ja té aigua potable. Torna el festival de música 7 sois, 7 lues a Tavernes de la Valldigna. Frutas Amador patrocina els esports. Bellreguard ahir va estar de festa. Quique Llopis ha fet història a nivell nacional i internacional. Ahir, davant el silenci total i complet de Bellreguard, a les 21:45 en punt, el seu fill predilecte feia un carrerón enfront a tres americans, tres jamaicans i un japonès. Tots, completament tot el món es rendia al que és la sensació de la delegació espanyola en estos Jocs Olímpics de París, perquè Quique Llopis va emocionar a tot el món amb el seu quart lloc en els Jocs Olímpics, en els 110 metres tanques. S'ha convertit en la segona millor posició de tots els temps per a un espanyol en esta prova, després d'Orlando Ortega en Rio de Janeiro, que va ser plata, i sense dubte, i com ja hem dit des de fa molt de temps, és el millor atleta de la història de la nostra comarca i, com no, també del seu poble, Bellreguard, que el vitorejava d'esta forma. Història de l'esport, història de la comarca, història, evidentment, que recordarem per sempre. Frutas Amador patrocina els esports. És el crit que el veïnat de Palma de Gandia està repetint des de fa 10 mesos. Finalment, les bones notícies han arribat. El municipi ha recuperat l'aigua potable a l'Aixeta. Va ser el 23 d'octubre de 2023 quan la Conselleria de Sanitat declarava no apta per al consum humà l'aigua de Palma de Gandia. El 8 d'agost es marca al calendari com el dia en què la mateixa administració alçava la restricció. La veritat que les sensacions són molt bones. L'Ajuntament ha tingut que fer front a una obra milionària per portar aigua bona al nostre poble. No ha sigut un camí gens fàcil i lamentem la poca i mala disposició per part del Govern de la Generalitat i de la Diputació de València. Ens sentim discriminats i per això seguirem lluitant per lo que mereix el poble de Palma. El Govern municipal ha pogut tancar la problemàtica en més d'un any, tot i que el camí no ha sigut fàcil. Necessitaven permisos i executar una obra de canalització que farà arribar l'aigua del Pou de Villalonga, competència de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, cap a Palma de Gandia. Una obra milionària que lamenta l'alcaldessa de la localitat no ha comptat amb l'ajuda econòmica de la Generalitat i la Diputació de València. Per això, tot i que ja han aconseguit l'aigua potable a l'Aixeta, continuaran lluitant per aconseguir reduir la despesa de l'obra a la que ha de fer front el veïnat del poble. Tavernes de la Valldigna acollirà de nou aquest estiu el Festival de Música 7 Sois 7 Lues. Aquesta edició número 32, que ja va començar el passat 10 de juliol en l'actuació del grup valencià Sons d'Embat al Clot de la Font, torna demà amb la veu poderosa d'escarada i alegre de Noelia Llorens, també coneguda com Titana. El lloc escollit serà el paratge de l'Ermita de Sant Llorenç a les 20 hores, on també celebrarà el tradicional porrat, el segon del calendari d'estiu de Tavernes de la Valldigna. Des de l'organització s'ha volgut remarcar el paper fonamental que tindrà la gastronomia en el festival fusionat amb la cultura. En aquest sentit, França és el país elegit enguany amb la participació del xef Gregory Dousey, que oferirà un taller de cuina els dies 12 i 13 d'agost de 5 de la vesprada a 8 de la nit. Un cuiner que representa la diversitat cultural del Mediterrani i que centrarà aquest esdeveniment en la regió d'Occitània.
És molt bonic veure com en aquest festival, a través de la música, la cultura, la gastronomia, s'estableixen ponts d'unió i com vegem que s'eliminen fronteres. I que bonic seria en una situació on ara estem gent morint a la Mediterrània, ja n'hi ha moltes guerres, que l'esperit del festival arribara a tota la gent. La resta d'actuacions tindran lloc fins al 14 d'agost en l'ermita de Sant Llorenç i el parc del llac de la platja de la Goleta. Seran grups valencians internacionals qui conformen el cartell del festival celebrat en escenaris diferents per tal de gaudir de la natura i la platja. Este cap de setmana el Festival Polisònic presenta al Jardí de la Casa de Cultura de Gandia dos concerts d'estils ben diferents, com són el blues rock i el tango. Així, avui divendres està previst que el blues rock vinga de la mà del grup Osby Greco Retrospective Band en un concert exclusiu per al Festival Polisònic. L'argentí Osby Greco és un dels guitarristes imprescindibles del panorama musical llatinoamericà. De formació clàssica, acompanya des de fa més de 40 anys a artistes de la rellevància de Jorge Drexler, Luz Casal, Miguel Ríos o Ariel Roth. En el Polisònic s'envoltarà d'una banda de destacats músics i convidats per a interpretar les cançons del seu referents musical del blues i del rock dels anys 70, com ara Eric Clapton, Deep Purple o Jimi Hendrix, entre altres. Ja demà dissabte serà el torn del tango, amb la presència dels llegendaris Malevaje, un trio que amb 40 anys als escenaris i 7 discos al mercat ha defensat la immortalitat del tango, modernitzant les seves composicions i buscant una manera pròpia de cantar els sentiments de sempre, amb la veu carismàtica d'Antonio Bartrina i sense oblidar mai el respecte per les arrels del gènere. Els dos concerts estan previstos per a les 21:30 hores i les entrades es poden adquirir a la Casa de Cultura i a Instant Ticket al preu de 10 euros, amb descomptes per carnet jove o de pensionista. La Generalitat ha reintroduït 12 cries d'àguila pescadora procedents d'Escòcia al Parc Natural de la Marjal de Pego-Oliva, tal i com ha destacat el director general de Medi Natural i Animal, Raül Mérida. Durant l'alliberament de pollets d'àguila, aquesta iniciativa tracta de garantir la conservació d'aquesta espècie, la presència de la qual es troba reduïda en les últimes dècades. En esta línia, l'objectiu fonamental és recuperar l'espècie com a nidificant i establir una població que servisca com a connexió entre les poblacions andalusa i balear. L'àguila pescadora és una de les aus rapaces amb presència en tots els continents, excepte l'Antàrtida. Encara que l'espècie no està amenaçada a escala global, les poblacions europees, i en particular les de la conca mediterrània, van patir un significatiu declivi a la fi del segle XX. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.